En els últims anys, l'ús del català en l'àmbit de la justícia s'ha reduït de manera dràstica. Tothom qui participi en un judici té dret a fer servir el català i que aquest dret sigui respectat. Fer servir el català no canvia la sentència. Fem justícia al català. Tots en som responsables. Fem-ho bé. Fem-ho tot. Fem-ho possible. Generalitat de Catalunya.